activitats, però només promocionem les que fem el divendres i el dissabte, d'acord? Vull dir que tampoc ens canviarem molta informació, però un cop a la setmana quasi sí que hi ha tot tipus d'activitats, perquè ja ho heu dit alguna vegada, d'acord? Benvinguts al que és la primera vegada. I bé, avui fem unes presentacions molt informals, però en tot cas amb el Joan Sala, i em sembla que fa molts anys, no?, que ens coneixem. Però no, ara, no sé, tenies dos o tres. Imagina't, fa molts anys. Aleshores, hem compartit coses a nivell d'educació, però també a nivell d'esport, perquè jo estava entrenador d'handbol en els Escolapis, i bueno, el Joan ja em sembla que el coneixeu tan bé com jo, bueno, a part d'haver estudiat filosofia i teologia, doncs és un gran amant de la poesia, i has escrit, no et podré dir els títols, però has escrit uns quants llibres de poesia. Per cert, en té un allà fora, que avui el que estigueu interessats, el que avui presentarà, suposo, doncs el preu de 10 euros que ens el podeu comprar quan sortiu, i 10 dies també el vull i us el donaré i us el firmarà i tot, d'acord? Aleshores, una persona, per tots els que el coneixeu, que està involucrat, jo diria que quasi amb tot. Col·labora, no, però el que no està involucrat fa articles, vol dir que d'alguna manera també s'acaba involucrant, no? Perquè ara l'espai aquest també ens ha escrit un parell d'articles, i vull dir, és una persona que a part d'anar a molts actes, doncs estàs a l'Òmnium Cultural, a l'Òmnium, com es diu? Lliudat. I que aleshores a un Covellès també estàs d'alguna manera i has estat implicat. Bueno, res més, només dius que estem molt contents i molt agraïts i molt orgullosos de tenir-te aquí. T'hem fet esperar una miqueta, perquè hem anat canviant una mica les dates, però en tot cas, moltíssimes gràcies d'haver vingut. Clar de tot va ser que jo era entrenador de balonmano, sí. I ell a cada partit que fèiem nosaltres ens venia i ens feia una dedicatòria. Entrava en el vestuari, tant quan començàvem com quan sortíem, ens animava, i la veritat que és gràcies als ànims del Josep vam arribar, jo no en tinc ni idea d'entrenador, però vam arribar quatre vegades als finals del Campionat d'Espanya, i crec que en part era pels ànims que ens donava. I una altra cosa curiosa que, per explicar anècdotes, el Josep, jo estava de cap de l'escoltisme, i en un dels campaments d'estiu vam anar als ports de Zei. Aleshores estàvem allà, hi havia també el Camil Armengol, bueno, tots hi havia un grup, havíem fet instal·lacions com abans es feia, es podien fer foc de camp i tot, i un dia al dematí, molt d'hora, que encara estàvem tots dormint, arriba un senyor, no sé si ho dius Barretín o no, no, que no. I en els ports de Basell, doncs allà amb les gúbies del Parrissal, arriba ell i ens va despertar, vull dir que realment és una anècdota molt divertida. La premsa posarà coses. I una cosa que ens fa molta il·lusió és que amb el Josep, doncs, cada any aquí, des de fa més de 60 anys, fem la festa dels Reis. Els Reis a Granollers, històricament, venen aquí a la botiga. Va ser una mala pensada del meu avi, que va fa 65 anys, va decidir la festa dels Reis. Posteriorment, l'Ajuntament va començar-ho a fer, i nosaltres li vam començar a deixar els vestits en els Reis. Vull dir que la tradició la tenim més nosaltres que el propi Ajuntament. I el Josep des de fa molts anys ve participant a la Festa dels Reis i doncs ens regala a tots una poesia i a més doncs fa una proclama, perquè siguem feliços l'any que ve. La primera trobada eren allà. I el que hi havia una gran amistat, a través de balonmano, va ser amb el seu pare. I amb ella ha continuat sempre, i aquesta bona intel·ligència ha durat sempre. Bueno, clar, és un noi molt jove, és de l'Escola de Música de Parets, i dieu, per què has anat a buscar Parets? O senzillament perquè la meva companya és de Parets. I ell és el net de la meva companya. Ell és de l'Escola de Música, i ara estic molt joiós i molt content. Ell ha donat un canvi a la meva vida, gràcies a aquesta troballa, i estic més animat a fer coses, i per tant és un impuls i una injecció de moral que m'han donat i no tinc per què amagar-me de les coses. Me l'estimo moltíssim. Josep, ànimo i endavant. Ahir el seu besavi tocava, o avi, o besavi. Besavi tocava, era un gran músic, era un gran músic, el que passa, l'únic inconvenient que té, doncs és que no ha deixat res escrit de música, però sabem que en sabia un pou, que tocava meravellosament bé, i a mi m'ha entrat el cuc de fer la biografia del seu besavi. Si puc fer, doncs la farem i la tirarem endavant. No sé com...
I per què el vent d'aquest llibre? Quina relació té el vent amb tot el que hi ha escrit aquí? Mireu, jo sóc una persona que estic enamorat, no només d'una persona, sinó de les coses de la vida, i estic enamorat de quatre coses, de quatre elements. Un és el vent, l'altre és l'aigua, l'altre és la terra i l'altre és el foc. I amb els meus escrits i amb els meus llibres, tinc pocs, no tinc gaires, doncs aquests elements hi surten sovint. Hi surten sovint. Els considero bàsics. I els grecs deien que eren la part fonamental. Si ens hi fixem bé, perdoneu l'incís, jo vaig ser dels que va portar les cendres del meu oncle, el Francesc Sastre, a dalt, a Montseny. Les cendres del meu oncle que havien així, se n'han grapat a mà, no? Què vol dir? Que aquest cos que nosaltres tant ens estimem està format de terra, les cendres, està format d'aigua, l'aigua, intervé el foc, a intervé el vent. Uns donant forma, altres donant vida i altres donant activitat. I el foc, si m'hi permeteu, intervé de dues formes. La que dona, la que fa coure la part material i li dona forma, i la que cou la part psíquica que li dona activitat i li dona vida. I per això aquests elements sempre surten. I per què el vent en aquest llibre? Doncs senzillament perquè de vents n'hi ha moltes classes. Jo no sóc meteoròleg ni sóc entès i no em pregunteu classes de vents perquè no en sé ni una. Si em pregunteu que no en té aquest vent no ho sé, ni m'importa. Però sí que m'importa el seu influx, m'importa la seva. Hi ha uns vents molt suaus, hi ha unes brises que caronen, que acaricien. Hi ha uns altres que provoquen tormentes i desastres. Hi ha uns altres que t'empenyen. Hi ha uns altres que et canvien de direcció. I a la nostra vida, quantes vegades les emocions, els sentiments, les decisions no ens empenyen, no ens fan caure, no ens fan aixecar, no ens canvien de direcció. I per què? Perquè aquestes coses estan tan relacionades, que és impossible prescindir-ne de cap d'elles. No en podem prescindir. No en podem prescindir, primerament, perquè nosaltres ja som integrats per aquestes coses. Segona, perquè ens acompanyen i les trobem arreu. I tercera, perquè sense elles no faríem res. Sense la terra no menjaríem, no tindríem habitatge. Sense l'aigua i el vent no tindríem un sistema de trasllat ràpid com tenim ara i segur. No podríem somiar a les estrelles, anar a la lluna i més enllà.